Benvolguts amics, si veieu aquest vídeo és perquè els aparells de l'Estat han decidit limitar la meva llibertat. Tots aquells qui creieu que els canvis es fan des de baix, des del carrer, els qui sempre heu defensat la justícia social, els qui us lleveu ben d'hora per aixecar les fàbriques, els qui ens heu ensenyat que és la gent la qui pot canviar lleis injustes. Estem segurs que tots aquests ara no renunciareu a tot allò pel que tant heu lluitat. Som en una cruïlla històrica, amics. Els camins són clars, o democràcia o repressió. Tinguem-ho ben clar. La nostra, la que estem fent avui aquí, a Rambla Catalunya, Gran Via i a tot Catalunya, de totes les revolucions, aquesta és la més bonica. Avui podem estar molt orgullosos de que davant d'aquest atemptat de l'Estat a l'autonomia de Catalunya estem responent d'aquesta manera cívica, tranquil·la, sortint al carrer. Us donem les gràcies de tot cor. Ells volen fer creure que tot això és el somni de 4 persones, d'un mitjà de comunicació i d'un partit. Per això volen fer-nos por. Per això volen castigar exemplarment a uns pocs de nosaltres. No hi ha prou presons per portar-nos a tot un país. No hi ha prou jutges per portar a un país sencer davant dels tribunals. Sèneca digué a Neró: el teu poder radica en la meva por. Si jo ja no tinc por, tu ja no tens poder.